Hola, soc Àlex Sánchez de la Fundació Catalunya Estat i hem arribat a un punt en el que hem enviat a la xarxa una sèrie de vídeos que esperem hagueu anat veient. És el moment dels resultats. Quins són els resultats de tots aquests vídeos, de totes aquestes explicacions que us hem anat enviant? Doncs el resultat final de l'espoli fiscal que patim els catalans és aquest. Un de cada 5 catalans està en risc de pobresa. O una de cada 3 dones més grans de 65 anys que viuen a Catalunya està en risc de pobresa. O 5 de cada 1.000 catalans tenen problemes d'habitatge. O una cosa terrible, un de cada 4 nens està en risc de pobresa. O temes com aquest. El 2010 la Creu Roja va distribuir en total 4,3 milions de quilos d'aliments que va fer arribar a 130.700 persones. No sé si sent un país ric, un país en el que es volien 20.600 milions d'euros anuals, ens mereixem això.